meva pregunta va en relació a diverses queixes que s'estan arribant al nostre grup per gent que viu a la platja, gent que o viu a la platja o està vivint en el poble i accedeix allí els caps de setmana o quan vol anar. És el tema de l'aparcament. Pareix ser que aquest any han estat tancats diversos aparcaments que fins la fetge s'estaven dunt a terme en tavernes, els quals facilitaven l'acció comercial, l'acció de veraneig, que pogueren anar els nostres veïns a la platja. Entonces no sabem què està passant. Em faig ara la proposta, després d'haver sentit el plenari, potser seria convenient el divendres, després d'anar a la manifestació a València, vindre-s'hi i fer també una xicota de manifestació per a veure si es pren alguna mesura, perquè realment el tema de l'aparcament en la nostra platja està molt de mal. Senyor Sonsaloni, per favor, concrete el lloc d'aparcament, que no l'ha dit. És que igual està referint-se al del sector 6. Sí, el sector 6 en concret, i també pareix ser que la zona de Blasco Ibáñez, la zona on està la fireta, allí pareix també s'ha tancat aquest pàrquing.